Avui tenim entre nosaltres en Jordi Bosch, que t'he d'agrair d'entrada, que li vaig enviar un WhatsApp i em va dir i tant que vindré, i tant. I tant. És molt d'agrair. En Jordi Bosch, si el podem definir d'una manera, i no és fer la pilota, per a mi és un dels millors actors d'aquest país. Moltes És així, gràcies, és moltes així, és així. gràcies. Suposo que el coneixeu tots, que l'heu vist en alguna representació teatral. Ell ha fet molt de teatre, pràcticament jo diria un centenar d'obres de teatre. Sí, Costa, sí. Ha fet televisió, ha fet sèries, ha fet cinema. Va començar cap a l'any 81 al Teatre Lliure i jo el vaig descobrir com a actor, no sé si era el 87 o 88, a Les Noces de Fígaro. Sí, el 89. El 89. Sí. Al Teatre Lliure, justament Les Noces de Fígaro, amb la Emma Vilarassau, que casualment és la seva dona. Exacte, casualment, això mateix. I que sóc aquí per ella, perquè ja anirem parlant. Però sí. Molt bé, després parlarem una mica de Sant Cugat, mateix. de Sant Cugat i del Mercat de Torreblanca. Això mateix. Escolta'm, els teus inicis estan molt marcats justament pel Teatre Lliure, no? Sí. Bé, abans, clar, jo sóc de Mataró. Bueno, bona tarda, evidentment, a tots. Gràcies, de debò, i per donar-me aquesta... Em fa molta emoció ser aquí amb vosaltres i bueno, em sento molt santcugatenc, això per part de parella, vull dir, perquè he vingut aquí per amor, sempre ho dic, soc aquí per amor per ella i al final s'ha convertit en la meva ciutat i en el meu poble i en fi, que hi estic molt a gust i em fa molta il·lusió aquí a més poder debatir amb vosaltres i res, tenir aquesta xerrada, vull dir que moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat de debat, ho dic. A tu. Doncs això que et deia, vull dir que abans d'entrar al Lliure, jo soc de Mataró, i a Mataró vaig arreplegar el que era l'època del teatre independent, i el teatre independent voltaven... Clar, abans de tot, jo començo els meus intents de teatre amb 14 anys a la Sala Cabanyes a Mataró amb els Pastorets, que sempre ha sigut la gran escola d'iniciar tants i tants en el món del teatre. D'allà vaig saltar, aprofitant aquesta època del teatre independent, que ens aniria enviant als anys 77, 76, 75, voltava per aquí, amb un grup de teatre del Casal de Mataró, i d'allà, després de fer el servei militar, ja vaig entrar a Barcelona com a professional cap al 79, i el 81 vaig tenir la gran sort de poder entrar en el Teatre Lliure. I en el Teatre Lliure per mi va ser el moment de la gran escola de teatre, de tot el que he après a teatre ha sigut en el Teatre Lliure. Clar, jo no vaig passar per l'Institut del Teatre. Jo em vaig colar una mica per la porta de darrere, perquè era una època que, bueno, mira, entre allò et deien, jo en conec un que ho fa molt bé, que vingui, doncs que vingui, en tenia bé, que era una miqueta tot. Ara no serviria això. Ara ja no hi ha portes de darrere, ja és l'única porta, i a més amb molta oferta. Vaig tenir aquesta sort, per això sempre dic que és la meva escola de teatre, ha sigut el Teatre Lliure, que li agraeixo molt, perquè clar, vaig agafar l'època més gloriosa del Teatre Lliure, del 83 que vaig entrar. Clar, el Fabià Puigcerver estava molt en actiu, hi havia el Pasqual, el Planella, tota la plantilla d'actors, que us podeu imaginar, el Lluís Omar, l'Anna Lissaran, la Imma Colomer, en fi, el Domènec Reixac, el Mene, bueno, tota la colla, i clar, jo per mi va ser un moment que jo era com una esponja, jo amb uns ulls, tenia 26 anys, i amb 26 anys, doncs, amb tot per fer, doncs, molt bé, i sempre molt agraït, vull dir, d'haver estat en el Teatre Lliure i haver fet uns muntatges molt emblemàtics i viure-les, vull dir que en aquest moment, quan dius, ostres, ja formen part de la història del teatre, ja no de Barcelona, sinó de Catalunya i fins i tot d'Europa, no? Perquè molts muntatges, vull dir que dius, Déu-n'hi-do. Vull dir que és una miqueta això, l'entrada. Ara, un ocellet, espero ben informat, m'ha dit que tu volies ser metge. Sí, és veritat, t'han informat molt bé. Jo vaig començar, sí. Jo volia ser metge, sí, no? I em segueix agradant. Jo sempre entro en un hospital i tal, i hi ha alguna que m'agrada. Sempre diu, tu estàs... Bueno, m'agrada, no sé. Deberia ser ja les bates blanques i aquesta cosa. Sempre m'agradava, sí. El que passa que va arribar aquell moment, vaig començar a fer primer de medicina, m'hi vaig seure, m'hi vaig posar i va anar tot bastant malament. Vull dir, de cop van dir, que el noi no és tan bon estudiant. I com que ja em venia el servei militar, vaig dir, bueno, faig la mili i després m'ho acabo de rumiar. I va guanyar el teatre.
I llavors va guanyar el teatre i vaig dir, noi, faré teatre i el del metge ho deixarem per una altra vida. Però m'és agradat ser metge, de debò. M'he fet molt feliç. Alguna especialitat? No, d'entrada, la cosa més científica sempre m'agradava, el món dels laboratoris i el món de mirar allà encara no em ve el nom, del microscopi, això mateix, mirar per allà i veure els bitxos i aquestes coses i tal. Això. Sempre això no tenia com més... No m'imaginava fent, què vostè té tos, prengues una aspirina. I, això no, això m'avorria una miqueta. Era més interessant el món més de la investigació, no? Però vaja, ha quedat, en una altra vida ho farem, sí. Molt bé. Com dèiem a l'inici, has fet gairebé 100 obres teatrals, has fet sèries de televisió, cinema, però el teatre, diguéssim que té un punt afegit de dificultat. M'explico. Quan jo no he fet mai cinema ni he fet teatre, res, no? Però com a espectador, i el que podem saber, en una pel·lícula, si una toma no surt bé, doncs es repeteix, i es repeteix tantes vegades com faci falta. L'obra de teatre, ja pots estar fotut, l'animal de panxa, no haver dormit aquella nit, has de sortir i tal qual, llançar-te. No pots parar i dir, espera, que torno a començar, no? Exactament, aquí està. Vull dir que té un risc, no? Té un risc, sí, és veritat, té un gran risc, però al mateix temps és l'encant del directe, això que tan bonic que estaria bé que tothom tingués allò que dèiem abans, no? I quan em parlen del com va el teatre, va bé, dic sí, va bé, però noto que no hi ha la necessitat d'anar a veure teatre, el que sigui, anar a veure... Però qui diu teatre diu l'espectacle en viu, perquè l'espectacle en viu et dona una cosa diferent que no et dona la pantalla que està gravada, que també t'ho dona, però és diferent. És com a la cosa en viva veus allà una energia allà dalt, dic allà dalt és igual, o en molts teatres, vull dir que amb una distància curta de 3 metres, com és la Villa Rebel, que saps a la primera fila i t'estan passant per aquí. Vull dir que aquesta necessitat de viure, de compartir el que aquesta gent surten i et volen explicar una història, és tan bonic, això. És una cosa tan... que se'n va de... que se'ns dispara, està en un lloc que molts parlen que és l'ànima, podríem entrar sense posar-nos ni esotèrics ni estupendos, però és veritat que està en un lloc que a vegades és molt necessari tenir-ho i és una pena que no hi hagi més necessitat d'anar-hi, sí. I el millor premi, el millor reconeixement és l'aplaudiment del Sí, públic. a veure, més que res perquè és allò del codi, jo sempre penso, no sé per què aplaudim, saps? No sé per què amb això, jo com que em fa molta vergonya tot plegat, però sí que penso que és com surten i també saluden i aplaudeixen, és com de dir, ei, el que hem fet aquí, ens hem explicat una història, hi ha hagut una mena de pacte, el que mira, el que fa, i hem acabat i, escolta, tirem endavant i seguim les nostres vides i que cadascú faci el que bonament pugui. Vull dir que suposo que és aquest petit pacte per trencar, per dir, sobretot quan, ja no tant amb la comèdia, però amb els drames i amb les tragèdies, són tan potents que a vegades la gent queda com molt tracada. I està bé que en algun moment diguem, vinga, tu em portaràs a casa, rumiaràs, però que no passa res. I jo ara em trauré aquesta roba, em rentaré la cara, el que sigui, em trauré un maquillatge i vosaltres anireu a sopar. Suposo que és aquest petit pacte que per això s'aplaudeix, saps? Perquè un altre diria, home, no, tothom, quan acaba la seva feina, li agradaria que l'aplaudissin. Sí, és veritat. Però suposo que aquest és això, no? Que uns senyors, allò del joc, no? S'han disfressat, s'han vestit, sortiran aquí, m'explicaran una cosa, jo m'ho creuré, entraré dintre o no entraré dintre. I aquesta mena de joc està bé que s'acabi un moment que dic, bueno, ja està, aplaudim, gràcies, apa, bé, anem a sopar. I mentre no arriba aquest aplaudiment, durant tota l'obra, l'actor des de l'escenari percep l'interès del públic? I tant, si es percep, però molt. Mira, si és una comèdia és molt fàcil. Està preparada perquè aquí han de riure. Pam, és la partitura. Si no riuen, dius, malament. O ho estem fent nosaltres malament o això no interessa. I saps? Això no falla. Allò que dic jo de les onades del mar, la comèdia és molt bonica perquè és pam, i sents la onada que fa saps? I això és una meravella, saps? I amb el drama sents el silenci. I com a molt sents el saps? Quan hi ha coses molt intenses, molt fortes, sense aquell silenci que és una miqueta a vegades
saps? Com la basarda aquella que et fa que està calant a dintre una cosa que penses, ostres, fa mal aquella, saps? Quan comencen a haver-hi... Ja no parlem dels mòbils, que és una altra... Ja en sonarà algun, ja, perquè ja no... O sigui, espero que no. No, em refereixo que ja els mòbils perquè és una altra història, però la petita tos, a vegades aquesta cosa incòmoda, que no, d'allò, però quan hi ha aquell silenci que només es produeix amb una comunió de gent d'això, de 300, 400 persones, i tots estan com hipnotitzats, això és espectacular. I per això de dintre se segueix, i quan no hi ha això dius, escolta, avui no ha funcionat tan bé perquè potser no estaven bé o perquè per 1000 coses, però sí, és el termòmetre que no falla, no falla. Com veieu, el Jordi Bosch és una persona afable, riallera, propera. És el senyor Jordi Bosch, el Jordi. Però en el món de la interpretació, això es trasllada a la interpretació. És a dir, tu et sents més còmode interpretant potser comèdia que no pas una obra de teatre més seriosa, més dramàtica? Diríem que més fàcil. Perquè me n'adono que, com jo miro la vida, saps, com me n'adono que tothom té una mirada de la vida, saps? Nosaltres. Hi ha gent que la veu com tràgica i densa, i jo la miro com amb ironia, i m'agrada... Ai, tot plegat fa molt riure. Si ens ho mirem una miqueta, la mateixa situació, ven com te la miris i dius, ai, Déu meu, allò típic, no?, que veus a dos que s'estan discutint i diries, si us sabéssiu el riure que feu, saps? Aquella cosa, tota la comèdia, en el fons, és una cosa com molt dramàtica, molt greu, i en canvi, depèn de... Només que la giris una mica o la puges una miqueta més a to, la gent riu. En canvi, allò mateix ho tires una miqueta més avall, la gent... una cosa més... Saps? I llavors a mi m'agrada pensar que tot fa molt riure, saps? Però no és que no m'agradi l'altra cosa, el que passa que de mena m'agrada més que sentir riure la gent. Perquè quan acaben la gent es troba molt a gust, eh? La gent quan acaba és com anar al gimnàs. Ai, que bé que estic! Et diuen, que bona estona que he passat! Ai, que bé, surten i se'n van a sopar i tothom està com un dac. I això, ostres, això és... Bueno, és la feina del pallasso, una mica. El pallasso i el còmic sempre és agraït per això, perquè ens fa passar una estoneta que dius, és única, no? Sí. Jo en qualsevol cas jo tot ho veig difícil, no? Perquè fer riure és difícil, però quan veus un actor que dius, ostres, que dolent que és aquest tio, però que dolent. Dolent vol dir que està fent paper de dolent. Bueno, doncs és molt bon actor perquè realment et transmet que està fent de dolent, no? Clar. Vull dir que és el vostre món. No tots els actors canten. És així. El Jordi Bosch sí. Jo el recordo amb un musical, Spamalot, extraordinari. Sí. M'ha agradat sempre, clar, i a més he tingut la sort de poder fer 2 musicals, l'Spamalot i últimament, fa un parell d'anys, el Golfos a Roma. I clar, i en el lliure havíem fet el Fulgor i mort de Joaquim Murieta, que també cantava, i la flauta màgica, dirigida pel Fabià Puigcerver. I, home, a mi sempre m'ha agradat molt cantar, i jo pensava, per un musical, dic, passen el temps i em costarà, i de cop va venir el musical, per mi, ideal, que era que necessitaven un actor que més o menys afinés. I, a més, era dels Monty Python, que estan com una regadora i que miren la vida, no amb la ironia que jo miro, no, miren la vida dient, som una colla d'absurds tots plegats. I vaig dir, escolta, ni fet a mida. I a més amb el tricicle. M'ho van vestir-ho també que m'ho vaig passar. Allò va ser un regal dels déus. Sí. Ara no et farem cantar. No pateixi, no farem cantar. No, pobre, us ho portaria una decepció. Sense preparar-ho, després de tantes obres, tens memòria, tu? És fàcil recordar durant la temporada que dura una obra de teatre, evidentment, el paper el tens més que pres, no? Però els papers es queden aquí o els van oblidant? Jo diria que allò com fan els ordinadors, no? Que quan estan molt plens es van buidant ells mateixos. És molt curiós. Ara aprens una obra, no? I la tens, i l'estàs fent, la tens aquí. Quan dius, bueno, aquesta obra s'ha acabat i no es tornarà a fer mai més, automàticament el text aquell se'n va. Si diguéssim, ara la parem, però hi tornarem d'aquí mig any, perquè no sé què, aquell text està allà.
al cap aquelles coses. I quan t'hi tornes a posar, torna a sortir tot. En canvi, ara em diries, digue'm algun tros d'una obra, i et diria, ostres, no, mira, em ve una petita frase, d'això, no, saps? Però aquesta coseta de que s'esborra o es guarda és un gran misteri que i pot passar això mig any, un any, i tornem-hi i veus que el cap torna a fer clac, clac, no ho ha borrat. I això es veu molt clar, per exemple, fas televisió, no? La televisió és una cosa que té molta promptitud, perquè tu prepares l'escena el dia abans, la lletra està com molt tendra, la facen allà, això que deies no queda bé i tornem a repetir-ho, no molt bé. Bona, és bona! Buf, agafes l'escena aquí i la llences i te'n vas a canviar. Ha passat alguna vegada. Nois, perdoneu, l'hem de tornar a repetir perquè hi ha hagut un error. La feina que hi ha. Perquè tu el teu cap ja ha dit prou. Ostres, què dèiem aquí, què feia jo? Me cago en dent aquí, no, ui, saps? Te n'adones com els mecanismes interns, no? Com van, que clic, clac, clac, que borren, tiren, és una cosa ja com una mena de disciplina, vull dir, suposo que és el training de cada ofici, no? I en aquest cas és això. Sí, té molta gràcia. Per tant, si ara et dic, escolta'm, tens algun text al cap? El text al cap de memòria em vindria alguna poesia, em vindria. Aquestes sí que em venen, a veure què us podria dir una. A mi, sabeu que jo, m'agrada molt el Martí Pol, jo li tinc una adoració única i sempre em ve al cap aquella del ara mateix enfilo el fil d'aquesta agulla. No, ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc i sempre en vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res ens val l'enyor o la complanta ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vestegi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Aquesta és... No, gràcies. Aquesta és que em té el cor robat. Aquesta poesia és que a mi em resumeix molt qui és el Martí Pol. Bueno, en té molt, ja ho sabeu, no ens l'acabaria amb el Martí Pol, però aquesta per mi de cop és com... I de tant dir-la em queda i a vegades veig que ara em trairà, que no em quedaré, però no, encara em fa quedar bastant bé. Això no estava preparat, evidentment. No, mira. Us he de dir que el Jordi té una delicadesa especial per la poesia. Sí. De fet, ara estem a Sant Cugat, estem celebrant la 24a edició del Festival Nacional de Poesia, 24a edició, que es va inaugurar aquesta setmana passada, exacte, amb un espectacle de recital de poesia, d'Estellers i de Papasseit, amb el Jordi Buixaderes i amb la Victòria Pagès, dirigit pel Jordi Bosch, molt ben dirigit. De fet, altres edicions també ho has dirigit. Sí. Per cert, està pendent dirigir teatre? M'agradaria, no et diré que no, m'agradaria. El que passa que sí que és veritat que jo necessito un producte molt especial, perquè en qualsevol cosa no. Però sí que m'agradaria, per posar en pràctica una mica, poder transmetre als companys una visió de fora, perquè a vegades el director té com una única visió, però els que hem sigut actors que sabem què passa allà dintre, sabem com donar-li unes eines a l'actor perquè tregui uns resultats, perquè sabem com són una mica els mecanismes interns i m'agradaria comprovar-ho. Això, saps? M'agradaria pel ple de posar-m'hi, sí, m'agradaria. A veure. Molt bé. A veure. I dient el que dèiem ara, doncs l'altre dia es va inaugurar aquí al Teatre Auditori amb gairebé 800 persones. Sí. La poesia, ens agradi o no, és un tema més minoritari, però pràcticament el Teatre Auditori ple de gom a gom. Això va ser per la direcció, per la selecció, pels actors
Per la música, per tot plegat. Per tot plegat, exactament, per tot plegat. Que bonic, per això aquesta feina que s'ha fet aquí a Sant Cugat, 24, i anar fent, picant pedra, de debò. I això és, i a més amb la poesia, que és una cosa tan, com dius tu, minoritària, no? I que llavors de cop veus l'auditori ple, dius, oh, que bonic. És una cosa per poesia, ja no per teatre, perquè, bueno, una obra que funciona a Barcelona vindrà i omplirem, però per poesia, per escoltar les Tallers i el Papaseit. És molt emocionant. És molt emocionant, això. Jo que et deia de la necessitat, no? De cop, quan això es produeix, dius, ai, que bonic. Per què? Són aquelles cosetes que l'ànima, la gent sortirà al carrer i li queda aquell tros d'una poesia que li ha vingut, aquell altre trosset, ai, mira que bonic. Descobrirà la millor les Tallers, que dius, ostres, el Papaseit, a part de la famosa cançó del Serrat, dius, ostres, té aquell altre que dius no sé què. Aquests detallets és una meravella. Com deia el Plató, la poesia és la llaminadura de l'ànima, i això sempre ho he trobat molt bonic. És molt encantador. Molt bé. Bueno, l'any que ve 25 també t'esperem. A veure si és veritat. Escolta, amb tota aquesta trajectòria, tens algun paper pendent que t'agradaria interpretar? O fins i tot, abans parlàvem de la direcció, no? Que t'agradaria un dia. Tens predilecció o t'has sentit més ben dirigit per una persona o per una altra? Sí, home, per exemple, no es pot comparar, per exemple, una direcció amb el Lluís Pasqual, que és un grandíssim home de teatre, a la millor amb un altre, doncs, que és una direcció que és més novell, que està bé, però que veus que hi ha talent. Bueno, clar, amb un hi ha tot el gran ofici del món, amb totes les eines possibles, i amb el concepte artístic del que vol dir per ell i perquè fa una obra de teatre, i a l'altre, doncs, que veus que té un altre camí, però els dos són igualment de vàlids, vull dir, no estic pas... Però sí que es nota, vull dir, clar, de cop tot agafa una dimensió molt gran. Sí. I papers? Sempre, tots mirem, sempre acabem mirant en Shakespeare, saps? Perquè és el que... I entro amb aquesta... Que sí que hi ha aquells papers ja de gran, que espero que l'edat ens acompanyi, el cap sobretot, i les cames, sí, perquè quan això falla s'ha acabat. Vull dir, quan veiem que aguanta un actor i es va fent gran i va aguantant els escenaris, és perquè és el cap ben posat. Perquè, clar, hi ha una cosa que en diu la memòria. Si la memòria diu s'ha acabat la broma, ja te'n pots anar cap a casa. I a partir d'una edat... Clar, jo he entès una miqueta el que és la jubilació, ara que tinc l'edat de tenir-la. Però no és perquè de cop et diguin, va, queda't a casa. No, és per dir-te, descansa, agafa't la vida d'una altra manera, que ja has fet la teva feina, no? El que passa que nosaltres, quan et diu, jo dic, va, jo em sembla que em jubilaré, perquè, home, no, tu no. Vol dir que no. Diu, no, perquè sembla com si el món de l'art o els actors no ens hàgim de jubilar mai, perquè tenim, evidentment, la gamma de personatges ens pot arribar fins molt tard, però sí que te n'adones que he vist jo actors que es van fent grans i que les dificultats del cap hi són. Però és que hi són perquè és natural, és que és lògic. No és un problema de que, ai, no, és que, clar, no tothom... Això deu ser el micro, oi? Sí. Clar, no, ara, espera. Ja. Molt bé. Clar, no tothom, per exemple, és com la Núria Espert, que està a punt de fer-ne 90 i encara fa teatre i aguanta, si l'heu vist, que dius, mare de Déu. I la veus ella, que està petaplint, i dius, carai, tu. O el Josep Maria Flotats, que s'enfronta amb aquells textos, i és un senyor ja gran. El que passa que... Però no tots estan dotats. Vull dir que és meravellós. Si ens acompanya tots plegats, doncs endavant. I si no, doncs, escolta, fins aquí hem arribat. Molt bé. I tant. Escolta, amb tots els convidats que passen per aquí els hi demano doncs, que... Sisplau. Tots els convidats que passen per aquí els hi demano sempre que portin un objecte sí. Que sigui simbòlic, no sigui valuós, que sigui simbòlic per la persona, no? Sí. I així també ens ajuda també a conèixer una mica més el nostre convidat. I tant. Què has portat, Jordi? Jo he portat... Espera't, a veure com tinc aquí. Aviam. Mira, una cosa molt simple, però per mi és molt important. Veieu aquest llavero d'aquí? Aquest llevaret? És un llevaret que té 35 anys, aquest llevaret, i me'l va regalar l'Emma
quan ens vam ajuntar. I el porto... Bueno, em fa emoció tot. I el porto des que me'l va donar a la butxaca constantment. Sempre. No me l'he tret cap dia, cap dia. I avui li he dit, mira, Emma. I ell diu, Jordi, dic, sí. Diu, m'han demanat i penso que és l'objecte que m'acompanya i ella, saps? I que em lliga amb Sant Cugat i amb tot plegat. Justament ahir vaig anar a veure l'Emma Ara m'heu fet emocionar, a la Sala Villarroel. A la Sala Villarroel a veure doncs, l'obra de teatre que feia el matrimoni de Boston. Sí, i tant. I a la que la vaig poder saludar. Sí. I vaig dir, escolta, recorda-li al Jordi que demà no pateixis, que té claríssim el que vol portar. I està clar, que aquest plau és important per tu i hem vist també la sensibilitat del Jordi. I tant, i tant. I tant. Moltes gràcies. Dona, te l'agafo ja, gràcies. Escolta'm, el Jordi, com a actor, és supersticiós? No. Abans de sortir en un escenari o... No. Veus, amb això he tingut... Penso que és una gran sort. No m'agrada. I si hi ha alguna vegada que veig que necessito un ritual, jo mateix me'l trenco. No m'agrada això. No, saps? És més fàcil tot plegat. No, en canvi sí que conec companys que si no fan això i no fan allò i llavors no els hi sortirà i que i penses, saps? Però bueno, això cada un, escolta, fa servir el que pot. Però no, jo no ho soc, no hi crec en això, no. Crec en el treball i anar fent, picar pedra, picar molta pedra, i com més pedra piques, llavors la cosa surt. Si no, malament rai, sí. Ara parlàvem de l'Emma, sí. Que porteu no sé quants anys junts. 35 com a parella, però jo la vaig conèixer quan vaig entrar al Lliure, que ha fet ara 41 anys. Allà la vaig conèixer, i fins que no ens vam ajuntar, vam fer parella, vam passar ben bé 6-7 anys. El primer que vau fer va ser Les noces de Fígaros? Les noces de Fígaros va ser el primer. No havíem fet altres cosetes, altres obres de teatre, però junts, i ella va ser quan ens vam fer parella. Molt bé. Sí, I heu actuat durant aquests anys moltes vegades en sèries de televisió també. Sí, hem fet de germans, hem fet de tot, hem fet de parella, hem fet de germans, hem fet d'amics. Dic, mare de Déu, sí. Ens ha donat temps a tot. I el Jordi i l'Emma tenen 2 fills i un d'ells dels dos, el Marc. El Marc és actor, el tenim ara en el Lliure, fent la gavina. Sí. I el gran, en Jordi, que és músic. Toca la bateria, però bueno, està més en el món dels videojocs, el món dels sons, els sorolls i tot això. Sí. Molt bé. Fa molts anys que viviu a Sant Cugat. Bueno, l'Emma va néixer a Sant Cugat, és filla del poble de Sant Cugat, i tu ja ho has dit que vas venir per amor. Sí, i tant. Però ara que ja portes molts anys a Sant Cugat, què diries de Sant Cugat? Què diria Sant Cugat, home? És fantàstic, es viu molt bé, però molt bé, i això que jo vinc del Maresme, que no em puc queixar, jo tinc el meu mar, sempre em diuen, i no el trobes a faltar el mar? Dic, no, sé que hi és, nois, no sé que hi és, però és que el canvi s'ho val. Allà es viu molt bé i estem molt bé, i escolta, l'espai verd que hi ha, i la natura, i tot el que tens aquí, i sobretot un pam de Barcelona, és que ja no és que ho tinc a un peu. Molt bé, estem molt contents, i jo estic molt content de ser-hi, de debò, és meravellós. Abans la Núria, la dona del Frederic, deia, jo me'l trobo a la peixateria. Sí. Al Mercat de Torreblanca. Al Mercat de Torreblanca, allà. Jo, si no, cada dia, quan puc, a la setmana, un parell de vegades segur que hi vaig. M'agrada molt. La compra la fas tu. Sí, m'agrada, bueno, ens ho compartim bastant, però clar, com que ella no treballa tant, aquesta dona que tinc, ja la coneixeu, treballa molt, doncs algú ha d'anar a comprar, perquè si no, malament res. Compres i cuines també? Sí, m'agrada molt cuinar també, sí. A l'Emma també, però... Sí, exactament. M'agrada molt cuinar i m'agrada molt menjar. Ja es nota, ja ho veieu, que... Ara això és de galància. M'agrada molt menjar de sempre, això, Ui. I quina és la teva especialitat? Quin és el plat, allò que et surt més millor? Bueno, m'agraden les coses més guisadets, els pollastres
aquests mar i muntanyes. Als nens els agraden molt els macarrons que els hi faig, els macarrons al papa són molt, molt importants. Sí, papa, fes-nos els macarrons, jo faig els macarrons, molts d'allò, sí, no, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, me'n surto bé. Molt bé, ja ho sabem. Sí, això és una cosa que s'aprèn. Escolta'm, ara al novembre s'estrena Mort d'un comediant, temporada alta, i després farà temporada al Romea. Sí. Què ens pots explicar? Ai, aquesta obra, mira, és molt bonica perquè és el Clua, i el Clua, si heu vist l'Oreneta, el Clua és un autor molt interessant perquè penso que té poc pudor en mostrar les emocions i els sentiments. No els passa per un filtre de ai, això, la millor queda, això queda. No, ell va i va fins al final. Llavors, en aquest cas, és a veure com explicar sense fer allò que en diuen ara spoilers i avançaments. Diríem que aprofita la història d'un vell comediant que necessita un cuidador a casa seva i amb aquest cuidador fa com una miqueta, no la història del teatre, però sinó que fa un gran homenatge al teatre. I amb un parell de trampetes que ell les va descobrint de mica en mica, fa que t'explica una història molt tendra darrere. I perdoneu que vulgui ser així, de no voler dir, perquè per no desvetllar, que és bonic que ho descobriu si l'aneu a veure, perquè és molt bonic. És molt bonic. Allò dius, oh, que bonic, saps? Tot està, però va com descobrint uns petits secrets, que quan acaba l'obra dius, que bonic, que bonic. I està bé, o sigui, a veure. Molt bé. Escolta'm, una obra de teatre, quan fa temporada, per exemple, a Barcelona, sigui el teatre que sigui, després hi ha l'opció de fer bolos, de fer teatres municipals, com per exemple arribar al Teatre Auditori de Sant Cugat. Exacte. Us agrada fer bolos, anar pels pobles, per les ciutats del territori, o això és una mica cansat? Això, curiosament, no fa gaire en parlàvem el dia aquell amb la Victòria Pagès i el Jordi Buixederes, i la Victòria deia hi ha dos tipus d'actors, els que els agrada fer bolos i els que no els agrada fer bolos. Jo soc dels que no m'agrada fer bolos. Però no per res, perquè, clar, és invertir tot un dia, jo què sé, imagina't, anem a Balaguer, agafa el cotxe, et venen dines d'horeta i, jo què sé, a les 2:30, anem cap allà. Però fas quasi 100 quilòmetres, arribes, saps? Arribes allà al teatre, molt bé, vinga, fas prova de so, el so que diferent que és, perquè cada casa és un món, molt bé, canvies, no sé, acabes, fas la funció, i quan acabes et tornen a fotre el cotxe i cap a casa una altra vegada. 100 quilòmetres més cap amunt, i arribes i dius, oi, a mi això em fot una mandra. Saps què vull dir? És com... I llavors l'endemà, si no l'endemà, al cap de 2 dies, ara anem a Girona, o ara anem a Lleida, i vas, blac, això se'n diu anar de bolos, perquè vas com realment no ho volo. L'altra cosa és fer una gira, que et diré jo, com he fet un parell de gires allò per les Espanyes, que llavors dius, sí, fas Segòvia i estàs 3 dies. I entremig tens 3-4 dies, que no de res, perquè després anirem, jo què sé, a Sevilla, i de Sevilla fas a Andalusia, i després allò va bé, perquè els dies que no tens res, llavors anem a aquell restaurantet que es menja molt bé, que ja me dius, no, clar, Llavors tot té com una mena de gràcia, saps? Per això, la baleta aquesta, ara anem cap aquí, de Lleida te'n vas a Girona, de Girona te'n vas a Andorra, d'Andorra no sé què. Passes més vida a dintre d'un cotxe que no, perquè arribes i tampoc pots anar al poble a fer una volta. Arribes just, entres al teatre, fas la funció i te'n vas. I quan acabes et menges un entrepanet al cotxe corrents, perquè quan arribis a casa a la 1 de la nit ja no estàs per sopar. No, que a mi hi ha gent que això li agrada. A mi no em satisfà. Ho faig, però no... si m'ho estolvien em fan feliç. Fer un bolo a Sant Cugat no hi ha cap problema. No, aquest no hi ha problema, aquest no, que ja soc a casa, aquest ja hi soc aquí. Aquest és fantàstic aquí. I tant, i tant. Molt bé, ara m'agradaria, com sempre, doncs, que participeu, ja que tenim l'oportunitat de tenir el Jordi Bosch aquí amb nosaltres, si li voleu preguntar alguna curiositat o mira, allà mateix. Jo voldria 2 preguntes, un per cada un. Sí. Quan et donen un paper... Mira. No, tu queda't aquest. Quan et donen un paper, no a l'aprendre'l, sinó Sí. el procés
d'entrar dintre el personatge. Sí. Tens una forma establerta, et deixes guiar pel director, tu prens la davantera i després la segona part seria què fas quan tens un blanc? Ja. I la pregunta per ell és... El convidat és ell, Sí, però també vull. Tenim aquí un teatre, que és La Unió, tenim a Sant Cugat moltes companyies de teatre amateur, ell s'ha sortit de teatre amateur i jo personalment no veig clar que els grups de teatre que som aquí tinguem una prioritat, i ho dic molt clarament, una prioritat per poder actuar en aquest teatre. Perquè ara normalment ens envieu a Mirasol, el respecte per Mirasol, però és molt trist que assegem uns quants a la Unió i no puguem tindre... Ara no està obert encara, em refereixo quan obri disposició d'aquell teatre. Llavors penso que et tinc aquí i m'agradaria saber quin és el futur del teatre amateur a Sant Cugat si tindrà disposició. Molt bé. Perdona, No, i ara... Primer de tot, el primer pas és on pot dir en truquen a la producció i et diuen estem pensant fer aquest títol, mira l'obra si t'agrada i hem pensat que tu pots fer aquest paper. Llavors jo me l'agafo, m'ho miro, la primera sensació és m'agrada l'obra, primer de tot, l'obra, ja no el personatge. L'obra m'agrada, l'obra és interessant el que diu, el personatge, aquest personatge el puc fer jo, vull dir, faré un bon servei fent-lo o no el veig gaire que jo el pugui fer bé. Aquest és el primer pas molt important. Si ha passat aquests filtres i tirem endavant, llavors, qui ho dirigeix, això? Depèn de qui ho dirigeixi, també pot ser un factor a tenir en compte, de fer-ho o no fer-ho. Perquè, clar, no tothom és un bon director. Algú pot dir, jo tinc aquesta idea i tal. Contem de que passa el filtre, que també és una bona direcció, doncs endavant. Llavors és posar-se d'acord amb la direcció, com ho veus, com ho veig, fem, pim, pam, pum, tu, i llavors fas una feina molt des de casa, que és aprendre la lletra, veure els recorreguts i tal, perquè quan ja comencen els assajos, a part de les primeres lectures que en diem, que són treballs a taula, es llegeix l'obra, s'analitza una mica, aquí el d'allò i tal, abans de posar-se dret i començar ja a dir la lletra sense estar llegint, doncs aquí és una miqueta és anar pactant amb la direcció, com ho veus, com ho veu, s'ho plegat, hem trobat el punt comú, tirem endavant, llavors simplement ja el dia a dia de l'assaig no és que mani la direcció, sinó la direcció és el que farà els ulls al públic. Llavors, allò de dir, bueno, és el que gradua, això millor que ho borris, això millor que graduïs per aquí, graduïs per allà. És una miqueta, aquest sempre és una miqueta el recorregut, almenys el que faig jo, que és bastant estàndard, això que t'estic dient. Sí. I el blanc? Com fas el blanc? Jo, per sort, de moment, no n'he viscut, com de dir, tinc un blanc. Ara he vist blancs dels companys. Normalment els companys et treuen del blanc. Clar, un estell el veus perdut i tu, si et saps l'obra, que evidentment se la sap, li dona una pista i li dius sembla que em fas cara de dir-me aquesta és la broma, no? Aquesta és la broma que sempre fan. Fas cara que tu em diries i si aquell és prou hàbil s'hi enganxa. I si veu que segueixes perdut, doncs ens anem sortint. El problema és estar en un monòleg i que diguis un blanc i llavors allà sí que o et poses a plorar o dius, no sé què cony he de dir. Perquè la figura de l'apuntador ha desaparegut? Ha desaparegut totalment, sí, ja està. Ni costat. Abans era la conxa de l'apuntador i els 3 punts, que jo això ho vaig viure encara, sí. Clar, i aquests, clar, feia molta gràcia, perquè es plantaven al mig i sentien, hi havia gent que els sabien. I ells van a meslar, llavors caminaven 3 passes cap allà i l'orella li deia, i quan tenia la lletra i tiraven cap al zinc, i anaven cap a l'altre cantó i els anaven tirant la lletra. I clar, i així feien una obra cada setmana amb una tranquil·litat. Clar, primer, aquells sabien dir molt bé la lletra perquè se n'ha de saber donar l'apuntador. Clar, apuntador fins i tot té el Liceu. Ara ja no.
Però imagineu cantant, els que cantaven, aquell els hi sabia donar la nota i els hi sabia donar la lletra. I clar, allò, els cantants que es perdia i el veies que s'acostava cap allà. Vull dir que sí, molt curiós. Però no es fa servir gaire. No, ho fan servir gent, a veure, actors... Jo potser ho he vist alguna vegada, però amb actors molt grans, que ja et diuen, jo, nois, si em voleu, és una cosa molt allò, i val, d'acord, sí, però en teatre es fa servir molt poc. En casos així molt especials, i ara hauria de fer molta memòria, es fa servir més, jo que sé, en televisió, o en coses com més de promptitud, o l'ideal és el teleprompter, això penso que és l'invent, aquest és l'invent, aquests que s'asseuen i què passarà? I van llegint allò, dius, això és una meravella, i les ganes de veure tot el text. Molt bé. Molt bé, contestant breu la pregunta aquesta, si tot va com ha d'anar, que esperem que vagi així, doncs per Festa Major farem unes jornades de portes obertes perquè tothom pugui visitar el Teatre de la Unió, que he de dir que tecnològicament està a anys llum del Teatre Auditori de Sant Cugat. Pensa que el Teatre Auditori de Sant Cugat ja té 31 anys i aquest és nou de trinca, per tant, totes les barres, tot baixa automàticament amb un silenci sepulcral. En canvi, el Teatre Auditori, totes les barres baixen manualment, vull dir que a nivell tecnològic i de so i de llums és extraordinari. Això. I cap al darrer trimestre volem començar ja a inaugurar i a fer programació i, lògicament, comptant amb les companyies locals. De fet, a la taula d'arts escèniques de l'Ajuntament de Sant Cugat, que estan representats les diferents companyies, allà han de fer les propostes per programar teatre de Sant Cugat, evidentment. Bravo, això? Sí, però i tant. Jo també ho estic gravant. Sí. No, s'ho estic explicant a tothom. Vull dir, és així. Però el protagonista és el Jordi. Aprofiteu que tenim el Jordi aquí. Qui vol fer alguna pregunta més o alguna curiositat? Jo tinc una curiositat. Sempre es diu, perdoneu, jo soc l'ovella negra d'una família que va ser tota ella en el teatre amateur. Els pares van guanyar uns premis de la Mercè i van vull dir que amb la Llotja, una obra de teatre. Però la qüestió és que sempre he dormit en un palco, diguem-ne, de petitet, amb sarsueles en teatre i tal, i soc l'ovella negra. Hi ha una cosa, diguem-ne, que he explicat això perquè veieu el context, però hi ha una cosa que sempre em sorprèn, que quan la gent diu un aplaudiment, perquè no diu uns aplaudiments, perquè un aplaudiment és clac. Clar, sí, tens raó, sí. Per què no es diu uns aplaudiments? Però tothom diu un aplauso, Sí. És a dir, són coses que dius per què? És veritat. Són coses que el públic, doncs, el que demana l'aplaudiment hauria de dir uns aplaudiments! Clar, uns aplaudiments a tots, sí. És curiós. Sí, és veritat. veritat. Una tonteria que hauria de dir. No, està bé, és veritat. Sí. Endavant, si us el podeu passar. Hola. Malgrat aquest procés per acceptar o no un personatge que ens has explicat tan clarament, alguna vegada ha passat que després d'haver-lo fet tan espenerit d'haver fet aquest personatge? Alguna vegada ha passat, sí. Alguna vegada. Sí, perquè en el procés de muntatge no ha resultat com tu t'imaginaves, saps? Pensaves, imagina't, a mi m'agrada l'obra, m'agrada això que he dit, el director, està per veure, però parles amb ell i dius, mira, està bé això que dius. Jo per aquí avui, a vegades és allò, la idea. Quan una idea toca de peus a terra i es fa una bona realització, o simplement queda una idea que no té res a veure amb la idea. O sigui, a veure si em sé explicar millor. Llavors, què ha passat? Un director t'ho explica, jo d'aquesta obra vull fer això, i farem, i traurem, i diu, endavant, poses a treballar i veus que allò no tira perquè no és com del que m'havia explicat. Sí que hi havia una idea, però la realització no és bona. I ja estàs al mig i ja no te'n pots sortir. Llavors, s'intenta fer el que es pot, bonament. Passa alguna vegada? Sí. I viceversa, algun personatge que tots els anys, tants personatges que has interpretat, que quedi per interpretar, que tens ganes de fer i que encara no l'has fet. És el que deia, d'aquests de Shakespeare,
Clar que esperes que els anys, per exemple, imagina poder arribar a fer un Rei Lear, suposo que és el somni de tots els actors, però per fer-lo bé s'han de tenir uns anys. Jo, aquests actors, com ara, jo ara em faré 68, jo no puc fer un Rei Lear amb 68 anys. El puc arribar a entendre una mica, però no. La gent necessita veure un actor un mínim de 75 anys. Mínim, penso jo. Perquè veus que darrere hi ha tot un pes dels anys, hi ha tota una història feta. Abans no es poden fer, però hi ha alguns que els hi crema. Molt bé, però ho fem malament. I Shakespeare demana això, el pas del temps i el pas del teu bagatge teatral fet a darrere, saps? No sé, com aquest potser en trobaríem 2 o 3 més i tal, ja et torno a dir que m'acompanyi el cap i els peus. Exacte. No, a tu, sisplau. Alguna pregunta més? Algú vol allà darrere, si us podeu passar el micròfon. Vas bé de temps, tu? Sí. Jordi, jo volia saber quina obra per tu t'ha portat més a la teva vida? Uf, no n'hi ha un en especial. Són totes que han fet el seu granet de sorra i tiren. I un dia, mira, jo em vaig trobar amb una obra que em vaig fer ja fa temps. Era un Shakespeare, precisament, es deia Timon d'Atenes. I el Timon d'Atenes té 2 grans papers, 2. I llavors surten com 10 o 12 per allà enmig. I el director, que era molt bo, i em va dir, mira, a veure, jo puc donar un dels 2. No et donaré el Timon, et donaré l'altre. És un paper molt difícil. Diu, segurament et costarà i potser no el trauràs bé, però et servirà de molt de cara al futur. Diu, això, o si tu vols anar sobre el segur, jo et dono aquest, que el faràs com tants i tants, que no et costarà res de fer-ho. I vaig dir, no, juguem, fem-ho. Realment, va acabar, no me'n vaig sortir, perquè no és que ho fes malament, no és la paraula, sinó aquella bèstia, el que demanava, jo no hi arribava. Estava per sota de les seves possibilitats. Clar, el que jo vaig lluitar per arribar-hi, és el que em va dir ell, va dir, et servirà a la llarga i és veritat, d'acord, saps? Vull dir que granets aquests et queden més que no pas a la millor una obra amb un gran èxit, perquè a vegades fas una obra i ha resultat molt bé i tant, que bé, i a la millor no t'ha costat pas tant, però sí que es nota la feina dels anys i el picar pedra d'una altra obra amb un altre material i amb una altra coseta, saps? Vull dir que, per exemple, Tots eren fills meus, si algú de vosaltres la vol veure, aquesta que vam fer al llibre, allà es va produir una cosa molt especial, però per tot, per l'obra, pels personatges, pel lliure, i te n'adones que el que es va produir era perquè darrere hi havia tota una feina de temps, i llavors amb una mena com de facilitat apareix. A la millor aquesta obra l'hagués fet jo, aquest personatge l'hagués fet 6 anys enrere, segur que no ho hagués fet tan bé. Misteris que té el món de l'art, vull dir que... Però sí que val molt, que és la picar pedra i anar fent, i escolta, i està el que et demanen a cada obra, no? Estàs fent aquest per intentar de fer-lo el màxim de bé possible i anar fent, i ja està. Més o menys per aquí. Gràcies. No, i ara, tu. Molt bé, alguna darrera pregunta? No. Hola, Jordi. Mira, volia preguntar quant de temps tardeu en preparar una obra? Vull dir, des de que inicies el procés, Sí. a punt, quant temps es sol tardar? Ara han establert, des que es comencen els assajos fins que s'estrena, és 1 mes i mig. Que comença amb la lectura del text. Amb la lectura, sí. Quan ens trobem per primera vegada tot l'equip, per dir, va, comencem ja, ara ja serà cada dia, 1 mes i mig i s'estrena. Això és el que estipula la producció.
perquè ja és com, a veure, saps? És 1 mes i mig. Abans n'eren 2 i ara ho han retallat a 1 mes i mig. Tot és molt just i molt apretat, però és el que tenim. Sí. Abans n'eren 2 i ara anàvem una miqueta més estirats, però en 1 mes i mig doncs, vol dir que tu de casa ja has de portar molta feina feta, molta, i en allà simplement doncs, anar polint. Qui no porta la feina feta de casa, doncs anem malament, doncs ha de patir més perquè ha de córrer, saps? Sí, les setmanes cauen amb una velocitat espectacular. Sí, ara mateix, mira, hem començat aquesta setmana, aquesta de la mort d'un comediant, i a finals de novembre, o sigui, d'un mes i mig, estarem estrenant la temporada alta. O sigui que doncs farem els bolos aquests que a mi m'agraden tant, que no sé si venim aquí a Sant Cugat, no ho sé. I el mes de març estarem en el Teatre Romea. Clar, hi ha el procés de memorització, que això ho has de fer a casa. Clar, això és, exacte. I tant, sí. I clar, i això te n'adones que jo recordo els 26, 27 anys, agafava els textos i em quedaven, els mirava i els tenia. I ara és... I vinc hores que cauen, i l'endemà t'hi tornes a posar i dius, però si no me'n recordo de res, tornem-hi altra vegada. I llavors veus que va fent tot a poc a poc. Què farem? Paciència, llavors t'enfades, tens moments de tot, i dius, per molt que t'enfadis, la memòria diu... I llavors un dia queden, llavors queden sempre allà, cloc. Aquí davant, però mira, com aquell poema, veus que el tinc aquí après, ja quedarà, ja m'ha acompanyat tota la vida, sí. Molt bé. Una darrera pregunta? No hi ha cap més pregunta? Sí, vinga, la darrera, endavant. Us en passeu. Hola Jordi, bona tarda. Bona tarda. Soc un actor també i m'identifico molt amb moltes coses de les que has mencionat aquesta tarda. Ai, que bé. I, bueno, curiosament era aquesta del tema dels guions, no? Sí. Quan estudies un guió i de més, no? Que quan estàs a l'obra tens tot al cap, com bé deies, però després, quan l'obra s'acaba o quan estàs en unes escenes que potser tallen, has acabat l'escena i hem dit és bona, que reprendre un altre cop costa. És curiós com la ment, no? Pot jugar aquests moments, a vegades, al set de rodatge o quan estàs amb els assajos d'una obra. Sí. Com passen aquestes coses que la ment, no? Quan tens un guió tot memoritzat, com després pots fer com un reset, no? I que et quedi que dius, ara no... Si em dius alguna cosa no me'n recordaria. Exacte, sí. Una mica d'això, no? Volia comentar una mica el tema dels guions i de més que... Per cert, a mi és curiós que moltes coses no tinc molta memòria, però com a actor, amb els guions ne tinc molta. A base, evidentment, dels anys i tot, no? Sempre aquesta memòria és bo, no? Per nosaltres que també a vegades tenem d'improvisar en moltes ocasions, que també és bo, però aquesta memòria d'aquests guions que després se t'oblidin que facis com un reset, que és com una cosa curiosa, no? Que dius, com pot ser que tant de temps que m'he estudiat aquest guió i he estat això i després dius, hosti, no te'n recordis, no? És veritat. És bo. Volia una miqueta que comentés aquest tema dels guions, això. Penses això? No, això, més que res, perquè, clar, el teatre, tot i la feina que estàs 1 mes i mig, assajant-la i repetint-la i fent i picant pedra, a sobre després l'estaràs fent posa que estiguis un mínim d'unes 40, 30, 50 funcions, pel cap baix. Clar, amb cinema, amb televisió, tu t'ho prepararàs a casa teva, tu portaràs la lletra ben posada, la gravaràs i aquella lletra no la tornaràs a dir mai més. Clar, això fa que el cos no tingui l'aprehensió de tenir-la. La pots tenir al cap, la pots tenir muscularment, la pots tenir sabent que faràs aquell gest i aquell gest aportarà aquella paraula. Clar, allà no t'ha donat temps a res. I a sobre, quan tu ho vegis a la pantalla, resulta que ni aquell tros surt perquè està a la cara de l'altre que està fent. I tu, cataclín, penses, home, m'ho teníeu que haver dit, no feia falta que em trenqués el cap. M'entens? Clar, que suposo que aquesta és la gran diferència, que per això
esborra tan aviat i dius, ja no sé, llavors sí, quan ho veus, dius, ai, sí, que és veritat aquell dia, ui, allò que em va costar tant, aquella paraula que no em sortia, mil coses, no? Però clar, és la diferència de conviure amb un text que el cos l'agafa i se'l fa seu, és que el tens molt ben agafat amb una cosa que és que s'aguanten pinces. Vull dir que no Sí. Vaja, aniríem una miqueta per aquí l'explicació. Curiós, perquè la música passa igual. Sí, no, clar. Passa igual, fes una actuació i ja s'ha borrat tot. Exacte, sí, totalment, i tant. Sí. Molt bé. Molt bé, Jordi, de veritat, ha estat un plaer passar aquesta estona amb tu, ha estat un plaer conversar, ha estat un plaer escoltar-te. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu i gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molta il·lusió. Ai, que bé. Doncs apa, a veure teatre. A veure teatre. Ara se'n va a veure teatre.